Molt bon dia, diputades i diputats. En primer lloc, abans de presentar aquest informe, voldria agrair a l'equip d'auditors que han participat i que són els que han fet la feina d'auditar, com són la Sílvia, l'Aleix i l'Ester, i també voldria agrair als serveis jurídics de la sindicatura perquè també han participat i també als serveis lingüístics, d'edició i també als d'informàtica perquè han participat en aquest informe i, per tant, en moltes de les actuacions que s'han dut a terme en la seva elaboració. També voldria fer una especial menció d'agraïment a totes les parts interessades que han participat en aquest informe, especialment per les seves contribucions i experiències que han estat molt enriquidores i molt especialment amb l'equip d'urgències de l'Arnau de Vilanova, que la seva col·laboració ha estat immillorable i podríem dir que ha estat molt positiva, com veuran, amb les darreres transparències que els presentaré i que podran vostès veure. Que no es veu? No, que no es veu allà. Perdonin, que no es veu. No, espera. Sí, però no es veu la presentació. Sí. No, però és que jo aquí no ho veig bé i volia veure amb ampliat, però bueno, és igual. Perdonin. Doncs abans de començar a explicar, sí que els voldria explicar les normes internacionals de fiscalització que s'ha seguit amb aquest informe de la sindicatura perquè veguin quin és el procés d'elaboració que s'ha dut a terme. En primer lloc, dir-los que el treball de camp de l'informe s'ha finalitzat el mes de juliol de 2024, que l'informe ha estat aprovat per unanimitat pel ple de la sindicatura, com ja ha dit el síndic major abans, com tots els informes, el dia 19 de novembre de 2024. I avui, a febrer, fem la presentació de l'informe. El treball de fiscalització s'ha dut a terme, que ha dut a terme l'equip d'auditors de la sindicatura, segueix els principis fonamentals de fiscalització, en aquest cas, en aquest informe, de les institucions públiques de control extern i les normes tècniques d'auditoria que es desprèn de la ISAI 100, que són els principis fonamentals d'auditoria del sector públic, i de la ISAI 300, en aquest cas sobre els principis fonamentals de la fiscalització operativa, perquè estem davant d'un informe amb fiscalització operativa. Tal com assenyala la ISAI 100, voldria llegir-los literalment el que ens diu, que les normes i directrius professionals són essencials per a la credibilitat, la qualitat i professionalisme de la fiscalització del sector públic. Les normes internacionals de les entitats fiscalitzadores superiors, desenvolupades per l'Organització Internacional d'Entitats Fiscalitzadores Superiors, tenen per objectiu promoure una auditoria independent i eficaç per part de les fiscalitzadores superiors, que és el cas de la Sindicatura de Comptes de Catalunya. Segons la GPF, que és una guia de treball que desenvolupa aspectes de les ISAIs, en aquest cas en concret de les 100, 300 i 400, diem que les recomanacions són aquelles mesures que es consideren adequades per millorar la gestió econòmico-financera de l'entitat o les entitats fiscalitzades que es poden deduir dels resultats o les conclusions de la fiscalització. Amb això els vull dir que les recomanacions no recullen els incompliments normatius, atès que aquests són d'obligat compliment. Els incompliments normatius i els possibles efectes o impactes constatats en el procés de fiscalització s'assenyalen en les conclusions de l'informe. El contingut de l'informe i, en particular, les conclusions, em refereixo a aquest informe, es basen en l'escepticisme professional, el judici professional i la diligència deguda durant tota l'auditoria, tal com ens diu la ISAI 100, dels auditors que han elaborat l'informe i del ple de la Sindicatura de Comptes, i són el resultat de la fiscalització basada en evidències, les quals estan documentades en l'expedient de l'informe. En particular, en aquest informe, tant les conclusions com les recomanacions preliminars, però això que els dic ho fem amb tots els informes, es contrasten amb l'entitat fiscalitzada, abans que fins i tot
aquest informe passi pel ple. Per tant, l'entitat fiscalitzada coneix aquestes conclusions i recomanacions que són preliminars i fins i tot aquest contrast que es fa és fins i tot per si s'ha de recollir documentació que no s'havia presentat, aspectes que s'han recollit malament i, per tant, l'entitat veu i, per tant, hi ha un feedback molt important amb l'equip de fiscalitzador. En concret, a més, en aquest informe, com hi ha parts interessades, també s'ha donat a conèixer a les parts interessades abans de l'aprovació definitiva de l'informe. Per tant, no només l'entitat fiscalitzada, com seria en aquest cas l'Arnau de Vilanova, sinó les parts que han intervingut i que són parts interessades perquè estan imbricades en el si d'aquesta intervenció pública que nosaltres hem fiscalitzat. Dit això, no em fa cas? Sí. Dir que la presentació, com tots els informes i totes les presentacions que fem tots els síndics, sempre es trasllada només el que diu l'informe. Òbviament, de forma resumida, perquè si no aquí estaríem fins a les 6 de la tarda. Per tant, però sí que vull posar de relleu que en la presentació el que fem és traslladar tot allò que diu l'informe. I a més amb el seu literal. Per dir per què hem fet aquesta fiscalització, doncs bé, les urgències mèdiques que formen part de la cartera comuna bàsica són una de les prestacions més visibles del sistema sanitari públic. En termes de política sanitària, l'atenció a la demanda urgent constitueix una de les pedres angulars de les intervencions públiques d'un govern en matèria de salut. L'avaluació del servei d'urgències hospitalàries de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova es realitza en el marc d'una planificació plurianual que preveu la fiscalització de les urgències hospitalàries dels 8 hospitals gestionats per l'Institut Català de la Salut en el període 23-25. És a dir, s'acabarà fiscalitzant la Vall d'Hebron, Bellvitge i Germans Trias com a hospitals terciaris d'alta tecnologia, l'Arnau de Vilanova, que és el que ens ocupa, Joan 23 de Tarragona, Josep Trueta de Girona i Verge de la Cinta de Tortosa, hospitals de referència territorial, com saben, i Viladecans com a hospital comarcal. Per tant, ara presentem el primer i en poc temps presentarem més urgències d'altres hospitals. Quina metodologia i quin abast té aquest informe? Com hauran vist, és un informe d'auditoria operativa amb enfoc avaluador. L'abast de la fiscalització, és a dir, allò que hem anat a fiscalitzar o que Sindicatura ha anat a fiscalitzar, és avaluar l'eficiència, l'eficàcia i l'economia de la gestió de l'atenció urgent prestada per l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. S'han incorporat alguns objectius propis de l'avaluació dels programes i polítiques públiques, com l'avaluació de les necessitats i les eines de governança, la coherència interna i externa de la política, la pertinència i rellevància dels objectius estratègics. L'àmbit subjectiu, aquí també és una novetat, no només hem fiscalitzat un organisme, sinó que aquí el que s'ha fiscalitzat o s'ha auditat és l'Arnau de Vilanova com a centre de referència de malalts aguts de les regions sanitàries de Lleida, de l'Alt Pirineu i Aran, i també d'influència sobre la franja oriental de l'Aragó, en tant que hospital gestionat per l'Institut Català de la Salut, però també el Departament de Salut, en tant com a responsable de la planificació sanitària, i el Servei Català de Salut com a garant, el garant de la provisió dels serveis sanitaris. L'àmbit temporal ha estat l'any 22, però com hauran vist, fem referència a fets posteriors, fets que s'han anat coneixent al llarg de tot el treball de camp d'aquest informe. Perquè entenguin una mica què ens ha guiat, què ha guiat a Sindicatura a fer aquesta avaluació, podem veure que aquí tenen la teoria del canvi, que és la cadena d'hipòtesis que ens demostra o ens ensenya com hauria de funcionar aquesta intervenció pública, partint d'unes necessitats i uns objectius d'aquesta intervenció, uns recursos que s'apliquen, uns productes, que en aquest cas els productes són els triatges que s'han fet, després en parlaré, els pacients atesos, els pacients derivats o pacients ingressats, i els resultats, que òbviament això té un impacte directe en la salut de les persones, en tant que reducció de la mortalitat, reducció de la morbiditat, qualitat assistencial i qualitat per l'usuari.
Quan nosaltres posem en relació els recursos amb els productes, estem analitzant si s'està complint el principi d'eficiència. Quan posem en relació els objectius amb els resultats, estem analitzant el principi d'eficàcia. Però quan parlem dels recursos, de quina forma i en quina quantitat i en quin preu s'han aplicat, estem parlant d'economia. Com els he dit, a més, aquí hem analitzat aspectes de coherència, perquè, com veuran, l'assistència urgent no només es produeix en un hospital, sinó que hi ha un sistema interconnectat, com veuran, i que ha format part de l'essència d'aquest informe i que això és molt important. Per tant, havíem de parlar de coherència i de pertinença dels objectius envers les necessitats del territori, en aquest cas el territori de Lleida i el Pirineu. Per arribar als resultats d'auditoria s'han combinat evidència documental, analítica, física i testimonial, i en aquest darrer cas també mitjançant entrevistes amb les parts interessades, que, com he dit, són experts tècnics, legals, entitats auditades i altres actors interessants, és a dir, persones o grups implicats i o afectats per la intervenció pública. En concret, parlem de l'Arnau, de l'Hospital i de l'ICS, parlem de CatSalut, parlem de professionals sanitaris i economistes vinculats a la salut i parlem de la Societat Catalana de Medicina d'Urgències i Emergències, i a tots, com he dit abans, agraïm molt sincerament totes les seves contribucions. Els objectius, com saben, en un informe d'auditoria operativa es presenten en format de preguntes. En aquest cas, hem formulat 4 preguntes i totes elles imbricades en l'àmbit que els he mostrat abans, que té a veure amb la teoria del canvi, que és la que indica i marca tot el procés d'aquesta intervenció pública. La primera pregunta que ens formulem és si els instruments disponibles permeten dimensionar i distribuir els recursos humans sanitaris segons les necessitats assistencials de la població. Per tant, estem en l'àmbit dels recursos i els mitjans escrits. La segona és si s'avalua la demanda assistencial urgent, els fluxos en la continuïtat assistencial i la seva coherència amb l'activitat assistencial contractada pel CatSalut, és a dir, en l'àmbit de la demanda i l'activitat. Si s'han dissenyat circuits sobre aspectes operatius i funcionals de la gestió integral del procés assistencial urgent i si s'implementen com està previst, per tant, en l'àmbit del procés assistencial i temps d'atenció. I si s'avalua i es difon el seguiment periòdic de les activitats, dels compliments de les instruccions i estàndards de qualitat i del grau d'assoliment dels objectius, és a dir, en l'àmbit de l'avaluació i indicadors de qualitat. Com veuran, hem abastat tot el que envolta aquesta intervenció pública d'atenció urgent en l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. Quins són alguns fets i xifres clau, perquè són interessants de conèixer, que ja ho tenen a l'informe, però per recalcar-ho, l'any 22, com saben, a Lleida hi ha 2 hospitals, l'Arnau de Vilanova i el Santa Maria, tenim només un CUAP, hi ha 15 centres de primària i 27 efectius del SEM. Per fer una comparativa entre Catalunya i Lleida, com veuen, els hospitals a Catalunya van atendre més de 3.700.000 urgències, a l'Hospital Arnau de Vilanova més de 99.000 urgències. Però al CUAP de Prat de la Riba també es van atendre més de 96.000 urgències. Això vol dir que les urgències ateses a l'Arnau representen el 2,69% de totes les urgències de tot Catalunya. També m'ha semblat important ficar quina és la seqüència cronològica d'una urgència perquè es pugui entendre tots els temps i tots els anàlisis que s'han portat a terme, perquè això és important a l'hora de valorar la qualitat assistencial. Com saben, comença el circuit quan el pacient és admès a urgències, passa per un triatge que es determina quin és el grau vital d'aquesta urgència. A partir d'aquí hi ha l'assistència
I finalment, si no és ingressat o no va en un altre centre hospitalari, doncs es finalitza, hi ha la finalització de l'assistència, però fixin-se que no correspon moltes vegades la finalització de l'assistència amb la sortida d'urgències. Per tant, és important recalcar-ho perquè això condiciona tot el sistema. D'altra banda, si hi ha ingrés o trasllat a un altre centre, un cop hi ha la finalització de l'assistència mèdica dins d'urgències, el que hi ha és assignació de llit i després la sortida d'urgències. Per tant, perquè vegin, aquí hi ha temps. Si s'ha separat és perquè sempre hi ha temps en cadascuna d'aquestes fases, tal com s'està produint en qualsevol urgència hospitalària. I com els deia abans, no podem fiscalitzar només les urgències de l'hospital sense tindre en compte que hi ha un conjunt de recursos que estan interconnectats i interdependents i que això ha tingut l'esperit en aquesta fiscalització i en les properes que portarem sobre la resta d'hospitals de l'ICS. Tenim els hospitals, però també tenim els CUAPs. Com saben, als CUAPs hi ha urgències a les nits i els festius. Tenim l'assistència continuada als CAPs, però també tenim el SEM, que és el transport sanitari urgent i no urgent, el 061 i també el Sanitat Respon. Per tant, tot això és una unitat i tot està relacionat. Si una cosa no va bé, no va bé una altra, i si una cosa va bé, va bé una altra. Per tant, s'interconnecten. Dir-los que aquestes conclusions i recomanacions d'aquest informe hauran vist que són moltes perquè, com han vist, hem mirat molts aspectes de tota aquesta intervenció pública. Són conclusions i recomanacions que no només s'adrecen a un ens. Com han vist, aquí els fiscalitzats no només és l'Arnau de Vilanova, sinó també el Departament de Salut i també el CatSalut. Per tant, hi ha recomanacions i conclusions que s'adrecen a cadascun d'aquests, en funció de la seva responsabilitat. Què hem observat? Aquí fiquem, com sempre, les conclusions que ens sembla que són més representatives, i no són totes, sinó que són una mostra d'aquestes conclusions. En general, per fer una conclusió general de tot l'informe, que com veuen, quan fem operativa, intentem fer aquesta síntesi amb un resum executiu, explicant de forma sintètica totes les conclusions i ubicant-ho en els principis d'eficiència, eficàcia i economia, perquè així sigui més fàcil de seguir, que és el que nosaltres hem ubicat, doncs, en general, les conclusions a les 4 preguntes principals que s'han definit posen de relleu problemes cabdals de governança i aquestes afecten el marc jurídic que regula la contractació de l'activitat assistencial i la planificació, el desplegament territorial, a l'avaluació, a la transparència i el retiment de comptes, i altres aspectes que constitueixen uns incompliments del dret a una bona administració i que això afecta negativament a l'eficiència, l'eficàcia i l'economia en l'atenció urgent de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. En l'àmbit dels recursos i mitjans escrits, no hi ha una coherència externa idònia entre els objectius de la política i els expressats en altres intervencions del territori, com l'atenció primària o la sociosanitària. Les mancances detectades en l'ordenació dels recursos humans, estructura organitzativa dels dispositius d'urgències i el finançament del cost de la prestació del servei afecten directament la millora de la qualitat, l'eficiència, l'eficàcia i l'economia dels serveis prestats. No s'han implicat prou les parts interessades en la implementació del pla estratègic en el qual s'emmarca la política d'atenció a les urgències a Catalunya i no compta amb un sistema robust d'indicadors de seguiment. L'absència d'especialitat homologada i d'un pla d'ordenació per als professionals adscrits al servei d'urgències. Alguns perfils professionals del servei d'urgències no estan coberts o, si ho estan, no ho estan en tots els torns i els professionals adscrits al servei no compten amb un programa de formació específica. Els centres proveïdors de l'ICS no disposen d'un sistema homogeni de comptabilitat analítica. Volem dir que sí que porten comptabilitat analítica als centres de l'ICS, però que no hi ha directrius que el que facin és que sigui amb criteris homogenis a tots els centres. I pel que fa, que això ja veuran en un proper informe, que ho veuran més desglossat, veuran que les tarifes que retribueix el CatSalut per l'activitat assistencial d'urgències no es correspon amb l'escandall de costos de prestació dels serveis
sinó que són deficitàries. Especialment això, si comparem els costos amb la tarifa única retribuïda pel CatSalut, resulta que la tarifa del CatSalut és deficitària especialment en els nivells de triatge de l'1 al 3, és a dir, els de major risc vital. Com veuen aquests gràfics que poden veure a l'informe, el risc vital 1, que és vital, el més, diguéssim, el que té un risc imminent, el risc previsible i el risc potencial, que representa el 53,3% dels pacients atesos a l'Arnau, doncs tenen tarifes que són deficitàries. És a dir, que el finançament del CatSalut envers les urgències és deficitari. Els llocs de direcció, això és una especificitat de Lleida, veurem en altres hospitals que també trobarem en alguns hospitals alguna aliança estratègica, però en aquest cas els llocs de direcció estratègica de l'Hospital Universitari Arnau de Vilatova, com és la direcció mèdica, la direcció de persones i la direcció de qualitat territorial, els ocupa personal amb dependència orgànica amb l'empresa pública Gestió de Serveis Sanitaris, que depèn del CatSalut i no de l'ICS. Recordin que l'hospital és, diguéssim, un hospital de l'ICS, mentre que la gerència territorial depèn orgànicament de l'ICS i presta serveis també a l'empresa pública GCS. Aquesta estructura de gestió compartida comprèn els suports assistencials d'urgències i la coordinació territorial i es deriva de l'aliança estratègica formalitzada entre l'ICS, Gerència Territorial de Lleida, i l'empresa pública GCS, adscrita a CatSalut. L'acord d'aquesta aliança no dona el compliment adequat als principis de transparència i retiment de comptes des del punt de vista del control per part de l'ICS, ni pel que fa a l'obligació de publicitat de les retribucions de les compatibilitats autoritzades, ni tampoc als principis d'igualtat, mèrit, capacitat, publicitat i objectivitat en la selecció del personal directiu i de comandament. Pel que fa en l'àmbit de la demanda d'activitat, la contractació del servei d'atenció hospitalària urgent per part del CatSalut, els circuits de derivació assistencial entre els diferents dispositius, com han vist, diferents dispositius, i l'adequació del nivell assistencial de l'atenció prestada són aspectes que afecten directament la planificació de l'activitat i provoquen desajustos en el seu finançament, com ja he comentat. D'altra banda, impliquen manca de coherència externa en la intervenció pública al territori. L'incompliment del mandat normatiu pel que fa a la manca de formalització del contracte programa com a la subscripció de les clàusules anuals addicionals després de la finalització de la vigència temporal constitueix un incompliment del dret, deure i principi rector d'una bona administració. Atès que l'ICS rep una transferència fixada pressupostàriament com a contraprestació dels serveis d'atenció urgent prestats, l'activitat d'atenció hospitalària urgent és el resultat d'aplicar a aquesta transferència els preus del decret 118/2014. Això ens denotaria una manca de control per part del govern en l'avaluació normativa ex post sobre el compliment de la llei de l'ICS i dels seus estatuts, i també en les funcions del control intern d'aquestes institucions atribuïdes a la intervenció general de l'administració de la Generalitat. Com veuen, aquest és un exemple d'incompliment normatiu que s'incorpora a les conclusions i que de cap manera està a les recomanacions, perquè entenem que les recomanacions, els incompliments perquè s'han de complir i les recomanacions són per la millora de la gestió. En l'àmbit de la demanda i activitat també veiem que la predicció de la demanda d'activitat urgent no és prou acurada per tal de garantir que es faci arribar els serveis assistencials a la població diana de manera adequada i equitativa, ni contribueix a l'ajust entre l'oferta i la demanda del servei o a minimitzar la saturació com pot patir en determinats períodes. Pel que fa al procés assistencial i temps d'atenció, recordo el gràfic que els he ensenyat del circuit dins de l'atenció i, per tant, això sí que té una rellevància important quan analitzem el procés assistencial i el temps d'atenció. Els protocols i circuits interns vinculats al procés assistencial urgent són millorables quant al seu contingut i actualització i no estableixen indicadors per tal de poder avaluar-los i establir les mesures correctores que correspongui.
Poca capacitat de resolució del servei d'urgències en el drenatge de pacients quan aquests es troba condicionat a factors externs, com la manca de llits d'hospitalització, disponibilitat de transport per als trasllats o dificultats de coordinació amb altres dispositius com són els sociosanitaris, la salut mental, les residències o altres hospitals. Com veuen, en aquest gràfic, els diferents temps, que són temps mitjos, per tant, això vol dir que si veiéssim la distribució veuríem quina és la simetria de la distribució i els avanço que és una simetria positiva. Per tant, el temps d'hospitalització a domicili és el major, amb més de 10 hores, és a dir, quan el pacient ha de ser derivat a hospitalització domiciliària, quan ha de ser derivat amb una residència, amb un postassistència, o bé amb residències o amb un ingrés condicional. Com veuen, lluny de l'indicador proposat del Ministeri que se situa en 4 hores. Això és un valor de referència. En quant a les febleses en el control i homogeneïtat d'una de les fonts que té el CatSalut per poder fer el seguiment i avaluació de l'activitat de l'atenció urgent, que és el conjunt mínim bàsic de dades a urgències. És a dir, nosaltres també analitzem d'on surten les dades, també analitzem el software, analitzem tot per veure si aquelles dades són prou acurades o no, i en aquest cas, per tant, hem vist això i en molts casos hem hagut també de treballar amb dades que ens ha facilitat directament l'Hospital Arnau de Vilanova. La derivació des del servei d'urgències de l'hospital a un recurs sociosanitari és minoritari. No hi ha definits protocols consensuats d'intervenció integrada, social i sanitària. La sindicatura conclou que no hi ha una adequada presa de decisions en quant a avaluació i indicadors de qualitat informada, no es disposa d'instruments adequats per a la mesura de l'eficàcia, l'eficiència i l'economia de la intervenció i no es dona compliment als requisits de transparència exigits per la normativa. Els quadres de comandament amb què compten l'ICS i el CatSalut sobre l'activitat urgent de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova presenten indicadors que no coincideixen, atès que l'origen de les dades és diferent. Per tant, no es disposa d'un instrument consensuat que aporti informació de qualitat, actualitzada i validada sobre l'estat de situació del servei urgent hospitalari. No s'han definit objectius amb indicadors o fites concretes per poder avaluar l'atenció urgent i poder valorar si l'activitat s'està executant d'acord amb el previst. I no s'han dut a terme auditories de la qualitat del servei d'urgències de l'Arnau Universitari Arnau de Vilanova, ni s'ha fet difusió i publicitat adequades de l'avaluació del Pla Estratègic Territorial. Fins aquí algunes de les conclusions. Què recomanem? Recordo, les recomanacions són per a la millora de l'eficiència, l'eficàcia i l'economia de la gestió de l'atenció urgent prestada per l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. A partir de les 37 conclusions que hem tret, òbviament les recomanacions tenen a veure amb aquestes conclusions, doncs se n'han fet 36 de recomanacions en els àmbits de la planificació estratègica i desplegament territorial, del Pla d'Ordenació dels Recursos Humans, de l'estructura organitzativa del dispositiu d'urgències, de la prestació del servei i rescabalament de despeses, de la evolució de l'activitat contractada i la utilització dels serveis d'urgències, de l'adequació del nivell assistencial de l'atenció prestada, dels protocols reguladors del procés assistencial, de la coordinació dels recursos i el procés de drenatge, del monitoratge del procés assistencial i d'atenció a les urgències, de la resposta a les situacions de necessitat social i vulnerabilitat, de la presa de decisions informada, de l'avaluabilitat, de la informació al pacient i exercici del dret a reclamar, dels resultats de l'atenció hospitalària urgent i del seguiment, avaluació i difusió dels objectius estratègics. Com veuen, amb els nostres informes nosaltres tenim un especial mirament, Sindicatura té un especial mirament en aquelles situacions de vulnerabilitat, que en aquest cas el sistema d'urgències és un dels sistemes que detecta més aquestes vulnerabilitats. Per acabar, sí que m'agradaria explicar-los, i com he dit abans, no dic res que no estigui a l'informe, o bé en el cos de l'informe o bé amb les al·legacions en aquest cas,
sí que em plau molt explicar quines són les actuacions de millora impulsades per l'Hospital Arnau de Vilanova a 6 de febrer, és a dir, a data d'avui, fruit del treball de camp que hem tingut, del feedback que hem tingut i de la enorme col·laboració que vull tornar a repetir, les ganes de millora de l'equip d'urgències de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova i, per tant, vull explicar-los quines recomanacions s'han implementat. Recordin que hi havia 37 recomanacions, doncs 21 recomanacions s'han implementat o estan en curs. Per fer-los un quadre de resum. Diré el marc de la conclusió i quina millora ja s'està implementant en el marc d'aquest hospital. En el marc de la governança, un reforç de la governança amb la creació d'una comissió clínica territorial d'urgències que avalua no només indicadors, sinó procediments i una coordinació dels professionals que presten els seus serveis als dispositius urgents del territori. En el marc de la conclusió que fa referència a pla de formació, elaboració d'un pla de formació continuada intern per a tots els professionals adscrits al servei. En el marc del Pla d'Ordenació dels Recursos Humans, ordenació dels recursos humans amb una planificació interna que ha permès la cobertura de tots els torns assistencials amb facultatius. En quant a la continuïtat assistencial, creació d'un equip acut, atenció continuada d'urgències territorials que treballa a l'hospital i també en dispositius d'atenció primària per tal de crear xarxa i continuïtat assistencial. En el marc de les retribucions variables, les DPO del 23 i el 24 suposen un canvi important amb propostes que deriven en millores assistencials de circuits i de recerca. Són les retribucions per resultats, per tant això és molt positiu. En el marc dels perfils professionals, incorporació al servei d'urgències d'un professional de farmàcia des del 23 i de geriatria. En el marc de personal resident, reorganització de torns de treball dels residents per millorar la seva supervisió, organització d'una activitat conjunta entre residents i facultatius d'aspectes pràctics d'urgències, l'escola de primavera. Pel que fa a circuits de derivació assistencials, protocol de derivació inversa amb el CUAP de Lleida, aprovat durant el 23 i que utilitza el suport d'intel·ligència artificial. Protocols i procediments interns, procediments degudament protocol·laritzats. Coordinació i derivació als centres, creació d'un grup de treball de professionals de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova i de l'Hospital Universitari Santa Maria, que realitza seguiment dels mecanismes de coordinació entre els hospitals. En el marc de la coordinació i derivació a altres centres, el 2023, el Servei d'Urgències va assumir la coordinació d'una unitat de curta estada a l'Hospital Santa Maria i va establir una coordinació diària i derivacions de la unitat d'hospitalitzacions a domicili. Monitoratge, en quant al monitoratge de les dades assistencials, des del 2023 hi ha 2 professionals que revisen totes les altes no finalitzades per avaluar la qualitat de les dades. En l'àmbit de la planificació estratègica i de presa de decisions, des del 2023, el cap del servei forma part del PADEICS d'urgències, programes d'assistencials d'expertesa, i coordina una de les línies de treball del mateix. En quant a necessitat social i vulnerabilitat, la creació d'un grup de treball d'atenció als pacients vulnerables amb representants de salut mental, de ginecologia, de geriatria i de treball social per abordar de forma conjunta l'atenció als pacients vulnerables. I també en aquest mateix àmbit, el grup de seguiment amb l'àrea d'inclusió de l'Ajuntament de Lleida per abordar de forma conjunta pacients en situació de risc. I per últim, en quant als resultats de satisfacció dels usuaris, les recomanacions derivades de l'enquesta de Plaensa han derivat en un seguit d'accions que estan a punt de finalitzar amb una comissió pròpia que fa seguiment i monitoritza tots els canvis. Pel que fa a la dimensió de personal adscrit al servei, dimensionament de personal adscrit al servei,
Recursos estructurals. Informació al pacient i presa de decisions informada, l'entitat ha manifestat a les al·legacions que les recomanacions estan en curs d'implementació. Per tant, des de la sindicatura celebrem que aquest informe de les 37 recomanacions, 21 ja estiguin implementant i que, per tant, això redundi clarament amb el servei públic i amb l'atenció als pacients a l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. Moltes gràcies. Estic a la seva disposició per tots els suggeriments, preguntes i dubtes que tinguin. Gràcies.